Els regidors del grup municipal que represento, i crec que puc parlar també en els de tot el govern, hem preparat i tenim llest a la taula dels nostres despatxos totes les fitxes, totes les memòries, tots els documents que calgui perquè vostès, si finalment prospera la moció, puguin reprendre el fil d'allò que és necessari i important per a la ciutat. Com a Esquerra Avancem Més tenim un projecte de ciutat i una manera de fer les coses, amb la mà estesa i parlant amb tothom. És veritat que ens espera una política badalonina amb clau local molt polaritzada, segurament polaritzada fins a l'extrem. El nostre compromís no ha estat i no serà tampoc a partir d'ara el de dedicar-nos a marcar perfil pensant en altres qüestions que potser no són el dia a dia de la política municipal. Serà, en canvi, el nostre compromís, que és un compromís que es manté intacte, el de garantir que la ciutat avança, el d'explicar i compartir el projecte de ciutat republicana. Seguim. Gràcies.